la temporada, té un esquins del turmell i ja no pot jugar tampoc a Roma. Lev Torrey Gudjonsen, alçant la Copa de Campions de Lliga. De tota manera, el cos tècnic i tots els vicis no van i haurien d'anar, eh? Sí, ara li estan dient. Ara li estan dient. Guardiola està buscant, jo crec que algun familiar seu, algun conegut, amb la mirada al camp, però vaja, és molt difícil de veure algun conegut. Ha vingut a buscar-los Carles Puyol, eh? Carles Puyol ha baixat fins on estava tot el cos tècnic a demanar que vinguin amb ell. Ara va cap allà, ara va cap allà el Pep Guardiola, que també s'ha volgut mantenir en un segon pla, però vaja, ell segurament té moltes ganes, també la gent té moltes ganes que baixi aquí. La volta d'honor, la volta de campions a l'estadi d'aquesta plantilla que amb un futbol espectacular ha estat qualificat com el millor futbol del moment arreu del món. Ha guanyat la Lliga amb autoritat i treballem també amb una imatge tendre i poc habitual amb la seva filla, que pel que es veu es diu Andrea, i que porta una samarreta com ell, de porter negre. És que és un moment inoblidable, imagina't. Per allà on passen els campions, van sortint confetis blau i granes. Absolutament espectacular aquest inici de festa. Després Castell de Focs i després el Parlament dels capitans, dels jugadors i del Pep Guardiola. Aviam què ens diu. Hem vist Santi Villani. El que m'hagués agradat saber o sentir era el que li deia Guardiola, no, Enria Guardiola, quan s'han abraçat en aquest passeig que estàs fent al voltant de l'estadi. Són aquests moments en els que no hi arribarem mai, en aquestes petites converses, en aquest petit secret que expliquen, suposo, Àngel, moltes de les coses i dels moments que s'han viscut a la Lliga. Perquè Enri va tenir un començament de Lliga complicat. Confiança d'un cap a l'altre. Sí, coses íntimes. Sí. Home, jo recordo a Mestalla, quan el Barça guanya la Copa del Rei, que Boyan i Enrique tenen una relació molt especial, gairebé de germà gran i germà petit. Doncs Boyan, per exemple, li deia: anem a guanyar la Champions per tu, la guanyarem per tu, segur. S'abraçaven, gairebé ploraven. Veiem el protagonista d'avui, involuntari, Muniz. Ara riu, eh? Ara riu, però li ha costat, eh? Li ha costat, pobre nen. Segur que no ho oblidarà mai aquest dia, per moltes coses. I Víctor Valdés, amb la seva xicota, i mai millor dit. Està ben agafada. No sap el que està vivint ella. Quan sigui més gran i li ensenyen les imatges... Al·lucinarà. I els nens que hi ha a l'estadi, eh? Molts nens que estan absolutament embabalits amb el que estan veient, amb la música, amb la llum, amb els colors, amb aquesta festa amb blaugrana. Inoblidable. Mira'l-los, mira'l-los. Celebració de tots, de l'equip, més o menys titular, dels que han aportat menys, dels que han estat menys protagonistes, del cos tècnic, dels vicios, dels recuperadors, dels que es diu veritablement el treball en equip, no? Cadascú té un paper a desenvolupar dintre d'aquest equip i tots són importants i imprescindibles per aconseguir l'objectiu final, que és guanyar, que és l'èxit. I l'èxit ha arribat aquesta temporada probablement amb una espectacularitat i amb uns números que ningú podia esperar. Ni el més optimista dels seguidors del Barça podia somiar al principi de temporada. Que content que està Víctor Valdés, eh? Com està disfrutant de com disfruta també la persona d'aquest equip. Jordi, i els que no mostren probablement tampoc aquesta alegria, sí estan molt contents, el que passa que probablement no són tan extrovertits. O tampoc el fet de... de saber veritablement què significa, no quin significat té haver aconseguit el que han aconseguit en aquest moment, i el que poden arribar a aconseguir si el dimecres que ve tenen la sort i l'encert de guanyar. Estem parlant de títols, que de fet és el que queda.
però si són títols en futbol, en bon futbol, encara hi ha un reconeixement molt més gran. Però el futbol que ha fet aquesta gent... Espera, espera, que ara el Eitor Gutjensen també agafa la seva canalla. Els tres que té, se'ls emporta un per un, una poll, els altres caminant. Se'ls emportarà també perquè comparteixin aquests moments a la festa. És a dir, que Gutjensen potser a la Copa no va celebrar de la mateixa manera que la resta dels seus companys. I fins i tot alguns li van haver de dir, home, celebra que són campions de Copa. Doncs avui no volen això. Mira, mira, més castells i més llums. Espectacular la imatge al mig de la gespa. Preciós. Amb un munt de nens. Aquests sí que són de Gutjensen perquè són rossos a morir, eh? I l'alegria del planter del Futbol Club Barcelona festejant aquest títol que tan merescudament s'han guanyat. Tan merescudament s'han guanyat en futbol, com deies tu, Àngel. I d'una manera tan espectacular. Preciosa aquesta celebració, eh? No, i que els projectes requereixen d'un temps i veritablement l'encert del Pep i del seu cos tècnic ha estat aconseguir que pràcticament el temps fos res, que la immediatesa dels resultats, que la necessitat de guanyar ja s'hagi pogut complementar amb un bon futbol i s'han adonat les dues coses sense el temps probablement necessari per poder dir anem a fer tot el que vull fer. Això que et doni a pensar? Doncs que aquest equip té capacitat per créixer encara, no? Perquè quan més treballen, quan més treballa aquest talent, més possibilitats encara tindrà de seguir fent les coses bé. Atenció que parla el capità, parla Puyol. Us volem agrair el recolzament d'aquesta temporada. Ja tenim dos títols. Copa i Lliga. Ara anem a per la Champions. És un orgull veure feliç a tanta gent. Moltes gràcies. Visca el Barça i visca Catalunya. Atenció, moment Pep Guardiola. Atenció. Bona nit. Va, que hem d'anar a dormir. Que dimecres hi ha partit. Permeteu-me que parli en nom vostre. Imagineu-vos com si jo estigués assegut aquí dalt amb vosaltres. I em voldria dirigir amb aquest cony d'ony de jugadors. O voldria de tot cor felicitar-los en nom de tots nosaltres, de tota la gent que està aquí, de tota la gent que està a Catalunya, arreu d'Espanya, de tot el món que estima aquest club que és el Barça, i dir-los amb aquests d'aquí que avui celebrem dos títols, que és la Lliga i la Copa. Però que el més important que ells han aconseguit és que no hi ha cap dubte que dimecres no us fallaran, no ens fallaran. Per tant, em sembla que esteu tots en peus. Si en falta un que encara no s'ha aixecat, que s'aixequi. Aixequeu-vos i feu l'ovació més gran per aquests jugadors que s'ho mereixen. Enhorabona, campions! Desplaçant tota l'atenció, tot el focus, tota la importància, tot el mèrit cap als seus jugadors, Josep Guardiola, una vegada més. Em sembla que... No. Això està bé, això està bé. Pinto i Xavi per mantejar el seu tècnic com ha de ser. Ara que no prengui mal. Em sembla que el Gerard Piqué volia parlar, dir-vos unes paraules. Oh. Li llença el micròfon a Gerard Piqué. Josep Guardiola. Estava clar també que no parlarien...